Molt bon dia a tothom, molt bon dia amb una certa penombra. Les mesures d'estalvi no arriben a tant. El que sí que és, tot i que aquest és dels departaments que més ha retallat, siguem francs, però es tracta d'una petita avaria. Per tant, espero que al llarg de l'acte puguem disposar de més llum, però si no també podem pensar que ens ajudarà a la concentració, atès que el tema que avui presentem doncs requereix d'una certa concentració. Jo els hi volia donar en primer lloc la benvinguda a tots, als Consell de Direcció de la Casa, amb els directors territorials i tots els representants, Consell Escolar de Catalunya, Col·legi d'Doctors i Llicenciats, Moviments de Mestres, entitats municipalistes, federacions de pares, titulars, evidentment, de l'escola privada concertada, del Servei d'Educació de Catalunya en el seu conjunt. Som molts els que som avui aquí i els agraïm la seva presència. Nosaltres hem entès que aquest és un acte molt important que pot marcar la manera de treballar en els centres en els propers anys. És un acte que té una voluntat europea claríssima, en la de voler situar el nostre sistema educatiu, que vol dir donar als nostres joves aquelles eines, aquella manera d'aprendre que la majoria de països de l'OCDE estan ja aplicant i, per tant, conscients de la complexitat del nostre món, de l'economia globalitzada, de la complexitat enorme de la nostra societat, entenem que en aquests moments que vivim com a país amb una certa, per què no dir-ho, no?, tristesa derivada de la crisi, els que som del món de l'educació sabem que tenim a les nostres mans el futur de les noves generacions i, per tant, tenim el futur del país. I és en aquestes noves generacions que hem de poder preparar per un futur millor. Periòdicament, les polítiques educatives o els governs, els moviments socials, prenen decisions que afecten no només a les polítiques, sinó també a l'àmbit més pedagògic i didàctic. I aquestes es prenen d'acord en els propis temps. Jo, quan preparava aquest matí aquest acte, he pensat, a veure, el 1913 a Catalunya, què passava en el món de l'educació? Quines iniciatives hi havia que marquessin després, durant molts anys, perquè sabeu que quan hi ha una iniciativa o hi ha un pensament perdura, hi havia qui deia que cada 40 anys canviem la mentalitat en relació als mètodes o en relació a les didàctiques. Mireu, el 1913, a Catalunya, a Barcelona en concret, es celebrava el primer congrés d'higiene escolar. Feia un any que les escoles públiques estatals es havien dit escoles nacionals. Mireu si costa de canviar, que jo no em vaig dir mai mestre nacional, sempre vaig dir que era mestre estatal. Jo el 1912 havien decidit que els mestres es dirien d'estatals es dirien nacionals. Era una decisió burocràtica. És veritat que era mestre nacional, en el DNI ho teníem, però molts continuàvem dient que eren mestres estatals. Per tant, cal veure quan es prenen les iniciatives fins a quin punt a vegades calen o no calen. Però bé, tornem al 13. Se celebrava el primer congrés d'higiene escolar. L'ensenyament del catecisme a les escoles es declarava voluntari. Els hi sona, amb la LOMCE, temes que aquest estat no resol. I el senyor Ruiz Jiménez intentava una certa descentralització de l'ensenyament públic. Fa 100 anys. Alguns dels temes, excepte l'higiene, podem dir, encara estan pendents. Però el que volia destacar amb més motiu per la seva càrrega pedagògica i perquè el nostre país va ser tan important, Maria Montessori influïa d'una manera clara i a la Casa de la Maternitat de la Diputació s'aplicava per primer cop a Espanya el mètode Montessori. Per què? Perquè era el segle del nen, com havia dit Ellen Key el 1900, perquè acabàvem de descobrir la força de la medicina, de la força de la psicologia, de tots els aspectes sensorials, de com s'elaborava el coneixement a partir dels sentits, amb totes les corrents filosòfiques que havien impregnat el pensament pedagògic pertinent. Per tant, sempre qualsevol formulació pedagògica
té a veure amb les corrents de pensament i de ciència de l'època. En aquell moment, Alexandre Galí era nomenat secretari general del Consell d'Investigació Pedagògica de la Diputació i es creava l'Escola del Treball de la Diputació, del carrer Urgell. Bé, no continuaré perquè a mi saben que m'agrada la història de la pedagogia i els diria també que fèiem un homenatge a Pestalozzi, etc. Molts de nosaltres, dels que ens hem format en el segle passat per ser ensenyants, tots aquests noms que he dit ara eren els nostres referents. La Pareda, Freinet, Montessori, etc. Però bé, sense renunciar, al contrari, poguent integrar en la nostra pràctica aquells elements que es mantenen vius de totes aquestes corrents que a Catalunya van cristal·litzar tant, volíem avui presentar d'una manera oficial la proposta, una proposta que enteníem que estava pendent i alhora poder-hi donar sentit. No presentem un document més dels que es relacionen periòdicament amb els currículums. Voldríem, igual doncs, que fèiem la referència que fa 100 anys Montessori va representar el que va representar i altres, fem aquesta referència per l'interès que va tenir per Catalunya, ens hem de situar en pocs anys enrere per veure que hi ha una corrent de canvi que no procedeix només dels pedagogs, com altres vegades, com en el cas de Montessori, tampoc venia estrictament del món de la pedagogia, sinó més de la neurologia o de la medicina, sinó que va ser Jacques Delors que, quan va publicar l'informe dels quatre pilars de l'educació, ja va marcar molt bé amb tots els seus col·laboradors les corrents de la formació i les competències que la nova ciutadania havia d'adquirir per poder tenir una vida plena a nivell personal, a nivell democràtic, a nivell productiu. A partir d'aquí, el 2000, el Consell de Lisboa va elaborar tot un procés per tenir un marc europeu comú de competències claus i vam tenir aquesta expressió com a referència. I l'OCDE prepara el 2002 l'informe, un informe que servís de base a les proves PISA. Catalunya, que sempre ha estat capdavantera, com ho saben, el mateix 2000 ja vam fer el primer treball i aposta i les primeres proves de competències bàsiques, que va ser el doctor Serramona que les va iniciar. El PISA ens va quedar marcat a la nostra història. Els mitjans de comunicació van rebre periòdicament unes informacions que els hi permetia donar a conèixer unes dades que sacsejaven i sacsegen el sistema educatiu, perquè sovint no acabem d'identificar com a suficientment nostres aquelles expectatives i aquelles competències que vol valorar el PISA. A partir d'aquí, Europa veu que aquesta definició de competències que en deien clau i que a Espanya se'n van dir competències bàsiques, s'han de convertir en una recomanació perquè tots els estats membres els incorporin en els seus currículums. I si ara fem un pas enrere, ens situem a la LOE, recordarem que el 2006 el Ministeri, què fa? En el decret de currículum anexa una relació de competències en el decret que relacionava els continguts. I allà ens queda una matèria pendent. Aquí té els continguts i aquí té les competències. En lloc de claves, en diguem bàsiques, i deixa pendent en el centre la seva relació. Quan vam iniciar la legislatura passada, ens vam proposar ajudar els centres a refer aquesta relació. A nosaltres no ens satisfeia, ho hem de dir obertament, el currículum que vam trobar publicat. Enteníem que mimetitzava el del Ministeri i que faltava una elaboració més catalana i més pròpia d'aquell currículum. Però, com saben, no hem optat per canviar la normativa ni per moure'ns en els canvis legislatius, sinó que, aprofitant el que teníem, mirar d'avançar en la línia que ens havíem proposat. És així, doncs,
que van voler que aquesta tasca que s'havia deixat en mans del centre, de que fos cada centre que integrés les competències en el currículum, i això entenem que és una tasca que requereix una metodologia i una expertesa que no podem demanar a tothom, que si en ares a l'autonomia pedagògica cada centre ho vol fer, ho respectem moltíssim, però sí que enteníem que ja prou càrregues que té el centre, hi havia una aposta que havia de fer des de l'administració per decidir com es relacionava i com podíem demostrar que no hi havia competències sense contingut, però que les competències no eren objectius, que els objectius que ens formulaven pel sistema havien de garantir l'adquisició de determinades competències en els alumnes. No? A partir d'aquí, doncs, ens vam proposar, tant per primària com per secundària, en el si de les direccions generals, crear uns grups de treball que permetessin oferir als ensenyants un material que està pensat perquè duri, perquè pugui ser material de debat, de treball en els centres, però sobretot per facilitar-lo. Per què? Perquè volem, lògicament, harmonitzar-nos amb el marc europeu. Volem que Catalunya tingui les seves competències definides i relacionades amb el seu currículum i que a l'hora d'avaluar amb les proves que es formulen en els àmbits de l'OCDE estiguem en les mateixes condicions que altres països. A partir d'aquí, doncs, tots sabem que molts països van renovar molt les maneres d'ensenyar quan es van veure retratats en els primers informes PISA. Oi? Polònia en va fer un cas, Holanda, etc. I van fer grans salts qualitatius en la millora dels seus resultats. Enteníem, doncs, que havíem d'ajudar també en els centres, no només enviant un missatge de que volíem més bons resultats, que és que no els vol l'administració, els vol per la seva ciutadania i pel seu país, però que lògicament les exigències han de venir acompanyades d'eines i d'instruments. Per això, doncs, avui, en aquesta sessió, el nou secretari de Polítiques Educatives, que també em permet doncs, presentar-lo, que ha rellevat el doctor Lluís Font, que li hem agraït moltíssim la tasca que ha fet fins ara, però que per la vida acadèmica que té no podia allargar un període de 4 anys més, i que el senyor Mateu doncs, ha acceptat i li agraïm fer-se responsable de la Secretaria de Polítiques Educatives i ja com a president del Consell Superior d'Avaluació doncs, permet tenir una visió molt harmonitzada de la temàtica, conjuntament amb el doctor Jaume Serramona, que és el que ha dirigit aquests treballs, i recordar que a part de catedràtic emèrit de Pedagogia de l'Autònoma, també ha estat president del Consell Superior d'Avaluació i president del Consell Escolar de Catalunya. Per tant, que a part de mestre ja d'origen, no? Per tant, que té tota la carrera adequada, com el senyor Mateu. Som tres aquí que hem sigut primer ensenyants i després o gestors o teòrics. Això, en definitiva, ho hem volgut posar a disposició dels centres tota aquesta capacitat que voldríem que fos de màxima utilitat. Així doncs, jo passo la paraula al senyor Joan Mateu perquè expliqui l'estructura de l'acte i els informi del que ara farem. Bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies, honorable consellera. En primer lloc, per mi és un plaer que en un dels primers actes en el que estic com a secretari de Polítiques Educatives sigui de la importància d'aquest acte. Per tant, primer agrair la vostra presència i també agrair la invitació a participar-hi amb ell. De forma molt breu, perquè si no l'acte seria molt llarg, simplement alguns elements a part de presentar com serà tota l'explicació del tema que aquí ens porta, que és el tema del nou plantejament curricular que hem fet. Suposo que tots som conscients de que la importància del que s'està fent, que ja parteix, o sigui, això ja es va elaborar, s'ha començat a elaborar des de fa quasi bé 2 anys, vull dir, un any i mig, una mica més, des de ben bé des del principi de la legislatura. Tots érem conscients de que amb el model de desplegament curricular que s'havia fet tant a l'Estat com també aquí a Catalunya, generava moltíssimes incògnites al professorat perquè, tal com s'ha dit, es trobaven en què no sabíem com gestionar el tema de les competències i com integrar-les i relacionar-les amb els continguts curriculars. És obvi que això tenia de passar, perquè i m'agradaria que tots vostès agafessin consciència
de la importància d'allò que comencem ara en aquest moment. Vull dir, no es tracta, com altres vegades, d'un canvi conjuntural que es pugui produir en l'àmbit de l'ensenyament. Estem davant d'un canvi de paradigma. I quan hi ha un canvi de paradigma, no tan sols es modifica els plantejaments curriculars, sinó que també es modifiquen el rol i el paper que juguen tots els agents que estan al voltant d'aquest canvi curricular. És un canvi total, és un canvi global. Penseu que tots els plantejaments basats en un desplegament curricular que és un llistat o que és una seqüenciació dels continguts curriculars, tot l'ensenyament i aprenentatge es fonamentava simplement en què s'havien d'ensenyar els continguts curriculars des de la pròpia lògica de cada una de les disciplines que agrupava aquests continguts. I això és el pensament clàssic que és vàlid fins al segle XX. En el segle XXI, el model ha de jugar amb dues lògiques. La lògica de la disciplina que ordena i dona sentit i significat als continguts curriculars i la lògica de la realitat. I es tractava d'analitzar les dues lògiques i d'interaccionar-les. Això, com podeu pensar, no és una tasca fàcil. Us podria dir, de les llargues, dels llargs debats i discussions que han hagut al departament durant aquests 2 anys, perquè tots els nostres tècnics, perquè penseu que les comissions que han elaborat aquest plantejament estaven formades per experts universitaris, per professors de primària i de secundària en actiu, gent amb un gran recorregut i una gran experiència i un gran coneixement de lo que és el treball de l'aula i lo que és la programació, tècnics del propi departament i també la inspecció. És a dir, havíem reunit un grup de persones molt implicades amb el tema, des del punt de vista teòric i des del punt de vista pràctic, amb el tema aquest, i per tant volien que entressin a fons sobre el tema. Torno a dir, malgrat la qualitat personal de tots, i voldria ressaltar aquí el treball immens que ha fet el doctor Jaume Serramona, que li ha tocat no tan sols dinamitzar, sinó també coordinar tot aquest grup, al qual jo crec que la comunitat hauria d'estar, la conselleria segur, però també la comunitat li hauria d'estar molt agraït pel treball que s'ha fet. Aleshores, què és el que es va fer? Es va fer justament això. Fer un plantejament en què el currículum deixés de ser un llistat estàtic de continguts curriculars i competències i es convertís en un conjunt dinàmic d'elements perfectament integrats i interaccionats entre ells. Això era el gran repte. I ara ens tocarà gestionar la profunditat i el coneixement de tots aquests elements en tota la comunitat perquè tots, de forma pausada però de forma segura, anem entrant, perquè implica un canvi de cultura, un canvi de cultura de tots. Es modifica el rol del professor amb el nou plantejament, es modifica el rol de l'aprenentatge, es modifica el rol de l'avaluació. Tot això queda perfectament modificat. Bé, què és el que farem avui aquí? Doncs, en primer lloc, de seguida passarem la paraula al doctor Jaume Serramona, com persona que ha coordinat el treball, perquè faci una exposició a fons sobre la feina que s'ha fet, el sentit que té i tots els elements i tots els detalls sobre la mateixa. Posteriorment, per tal de fer més entenedor aquest acte, demanarem al senyor Martí Casares i al senyor Antoni Albanès, que són tècnics docents, perquè expliquin alguna exemplificació en l'àmbit lingüístic i en l'àmbit matemàtic. Amb tot això, penseu que tant punt acabem l'acte, ja quedarà penjat tots aquests materials a la web del departament i per tant, tots vosaltres podeu tenir accés directe al conjunt, al bloc de tots aquests materials de desplegament tant de l'àmbit lingüístic com de l'àmbit matemàtic, de primària i de secundària, perquè pugueu fer anàlisis directes sobre el contingut total del que ha suposat la nostra feina. Simplement, i ja per acabar, volia afegir algun terme més. Us deia abans que el nou plantejament suposa un canvi de paradigma, suposa un canvi de cultura de tots plegats per entendre a on estem situats i de quina manera hem de gestionar cada un la seva parcel·la perquè li donem sentit comú a un relat comú. Penseu que, a part d'estar de responsabilitats amb les tasques de secretari, mantinc, de moment, certes responsabilitats, les responsabilitats del Consell Superior d'Avaluació. I aleshores també hi ha el compromís
de que les proves externes d'avaluació que fa el Consell s'adaptin també al nou model. Quina és la, diríem, la idea global de tots? Alinear el sistema. Procurar que el model curricular que en aquest moment presentem, la tasca dels alumnes, de les famílies, dels professors i també del propi departament estiguin alineades dins d'un mateix discurs. I concretament el que no es podia fer és el que estàvem fent fins ara, que era que el model d'ensenyament estava basat en els continguts curriculars i després tant els models internacionals com els models propis d'avaluació externa estaven fonamentats en una avaluació per competències. Amb el que fem ara és justament integrar també, o sigui, no tan sols integrem internament el currículum, sinó que alineem el sistema de manera que tractarem amb tot això de potenciar al màxim la qualitat total del sistema. Per tant, de forma també paulatina, penseu que les proves que fa el Consell necessiten tot un període de temps, primer es fa un pilotatge, d'un pilotatge es deriven proves per 2 o 3 anys, per tant, el canvi no es podrà fer d'un dia per l'altre, però tampoc a les escoles el canvi es farà tampoc d'un dia per l'altre, però de forma paulatina, amb aquest interès d'alinear el sistema amb el seu conjunt, no tan sols donem pautes de comportament d'avaluació i de criteris d'avaluació dins del que ha de ser l'ALBA, sinó també ajustarem les pautes i els criteris d'avaluació i el tipus de prova, la tipologia de prova del sistema també quedaran emmarcades concretament amb la mateixa idea i amb la mateixa cultura. Bé, sense més, perquè del que es tracta és avui de la presentació del tema, li voldria passar amb el permís de la consellera la paraula al doctor Jaume Serramona perquè ja entri amb detall i amb especificitat amb el que ha suposat el treball que avui es presenta. Doctor Serramona, allà on vagi, allà on vulgui. Espero que no hi hagi problemes de llum. És que el tenim posat aquí. Honorable consellera, senyor secretari general, autoritats, representants, col·legues i persones preocupades i vinculades en el nostre sistema educatiu, sincerament és un plaer, però és una gran satisfacció professional poder estar en un acte com aquest on un pensa que realment a Catalunya podem fer coses que siguin, no hi ha capdavanteres, sinó que realment siguin útils. I aquesta és la major satisfacció que hem tingut i crec que parlo en nom de tots els que han participat en aquesta feina i segueixen participant, perquè estem a mig fer, doncs crec que represento el seu sentiment de la satisfacció de poder col·laborar en una activitat que pensem que realment pot ser beneficiosa i vàlida pel conjunt del sistema educatiu. Com ha dit la consellera, això és una activitat que a Catalunya no és novedosa. En tot cas, és la continuïtat d'altres que ja s'havien fet. M'he permès, perquè quan ens fem grans tenim més història que futur i guardem papers, m'he permès portar aquest document que va ser presentat el desembre de l'any 2000 per aleshores recent nomenada consellera Carme Laura Gin en aquesta mateixa sala. Identificació de les competències bàsiques de l'ensenyament obligatori.
Els hi sona? Un any i mig de treball junt amb les Balears i les Canàries. Es posa en marxa el 2001 les primeres proves d'avaluació a tot l'Estat de caire censal en competències bàsiques, amb una responsabilitat i una feina coordinada que el Departament d'Ensenyament feia amb la Direcció General d'Ordenació i el Consell Superior d'Avaluació. El 2001, per primera vegada, els alumnes de quart de primària de Catalunya són avaluats en competències bàsiques. En l'any 2003 es presenten les conclusions del que vàrem dir era l'avaluació de la LOCSE en una activitat que va durar 2 anys i mig d'ampli ressonància, l'anomenada Conferència Nacional d'Educació, dividida en 6 seccions, la darrera de les quals era precisament un treball explícit sobre les competències bàsiques, on hi van participar no solament equips de tècnics, sinó 50 centres que s'havien especialitzat en aquest àmbit. La publicació del Departament d'Ensenyament la tenen vostès i va arribar a tots els centres. I el juny del 2003 també cal recordar Catalunya va organitzar un congrés internacional en competències bàsiques, on entre altres persones hi havia el senyor Schleicher, els hi sona, responsable del programa PISA per part de l'OCDE. Per tant, el que avui presentem aquí, permetin que els hi digui, és la continuïtat d'una tradició que Catalunya tenia fortament arrelada. No és cap improvisació. I tal com els hi ha dit la consellera, és el fruit d'un treball que es va iniciar ja fa aproximadament més d'un any i mig. Per tant, va començar al juny amb les primeres deliberacions i organitzacions de l'any 11 i que ha continuat fins ara i que encara està en fase de realització. És evident que les avaluacions del PISA, començant per les de l'any 2000, es fan en base a competències. Catalunya l'any 2000 formava part de la mostra general de l'Estat espanyol, però el 2003 el Departament d'Ensenyament ja va signar un conveni amb l'OCDE per la qual Catalunya tenia mostra ampliada i teníem resultats comparables amb altres regions, aquest concepte de regió, dels països de l'OCDE. I del que no hi ha cap dubte és que aquesta primera avaluació de l'any 2000 i encara més la del 2003, sota la denominació d'avaluació en base a competències clau, per què competències clau? Perquè l'OCDE no entra en el currículum dels països i per tant les proves havien de ser transversals. Generalitza el concepte de competències de tal manera que, com ha dit molt bé la consellera, ens ha recordat la Unió Europea assimila el concepte i fa un manament, més que un manament, una recomanació que tots els països adaptin el seu currículum en base a competències. Aquest concepte de competències podrà discutir el que vostès vulguin, però jo li asseguro que no he aconseguit trobar un altre terme que s'hagi instal·lat tan ràpidament i amb tanta força en tot el conjunt del sistema educatiu, des de l'educació infantil, encara que una mica forçat, fins al doctorat, de tal manera que ara, des dels graus universitaris, fins als postgraus universitaris, fins als batxillers, tothom utilitza el concepte de competències. No entraré, disculpin la tentació de professor, en tot el detall del que aporta, però del que no hi ha dubte és que si això és un corrent, nosaltres ens situem plenament en el ritme de lo que és un corrent plenament internacional i que tots els països assimilen en els seus currículums. No cal que repeteixi quina era la situació a l'Estat espanyol i a Catalunya. Efectivament, la LOCE primer i després la LOE recull el concepte de competències, però la recull amb un annex del currículum i deixa que siguin els centres quines facin una integració. Per què? Perquè aquells blocs competencials, que no competències, 8 blocs competencials, no estaven presentats o integrats
com a objectius ni de finals d'etapa ni en relació amb els continguts curriculars. Bé, per tant, tenim una referència, però el que faltava era un ajut com per mostrar que és possible dins d'un currículum aconseguir uns objectius de caire competencial. El currículum té objectius, efectivament els té, però són uns objectius, i jo em permeto una petita llicència aprofitant l'ocasió, que en el currículum vigent, en molts casos, pedagògicament, són regressius respecte als mateixos objectius que tenia la LOCSE. Perquè vostès saben perfectament com a partir de la LOCSE una certa obsessió com per carregar-se els conceptes que pedagògicament eren més vanguardistes de la LOCSE, encara que plantegessin les seves dificultats d'aplicació. Per tant, la situació és que era necessari, així ho va veure les autoritats del departament, oferir a la nostra comunitat educativa una referència clara i única, a fi efecte que això guiés els aprenentatges escolars des de la perspectiva de lo que s'entén objectius competencials, i permetin, ja que utilitzo tant la paraula, no entraré en definicions, però el concepte que hem utilitzat en aquest document és que un objectiu competencial és un tipus d'aprenentatge que té una dimensió aplicativa i que, a més, està vinculada a situacions i contextos propis de la vida real, de la vida quotidiana. Per tant, evidentment, necessita continguts, necessita informacions, necessita pràctiques o habilitats o estratègies o procediments, més igual la paraula, i realment implica un compromís personal, la qual cosa ens deriva cap a les actituds. No és res tan novedós. Integra amb un sol concepte allò que nosaltres teníem classificat com continguts o habilitats o procediments i actituds. Bé, però sobretot, i el senyor Joan Mateu ho ha destacat, òbviament està suficientment acreditat com per saber les implicacions que això té per a l'avaluació, subratllar que dins de les mateixes comissions, dins del grup de treball, hi havia també un representant del Consell Superior d'Avaluació, precisament com una vinculació que la feina que s'estava fent havia de servir després per les avaluacions externes. I que serveixi per les avaluacions internes dels centres està dins de la lògica de lo que han de fer tots els centres, tant si se'ls avalua externament com si no, que és vetllar per tenir informació que els permeti avançar i millorar la seva pràctica pedagògica. Bé, un últim punt que justifica això és que s'ha treballat paral·lelament, però també coordinadament. El cas de matemàtiques i en el que ha estat també paradigmàtic, perquè la doctora Carme Burgués, a més, ha coordinat el grup de matemàtiques tant de primària com de secundària. Però el mateix ha passat en llengua i està passant amb les altres àrees que estem treballant, en el sentit de buscar una coherència i una integració de les fites finals de primària amb les de secundària. De tal manera que tota l'educació en bàsica tingui coherència en si mateixa. Quines són les fonts? On s'ha buscat la informació i la reflexió pròpia del grup, però també la reflexió que es feia fora del grup, per poder arribar a formular les propostes dels documents que a vostès se'ls presenta avui? Doncs, en primer lloc, s'ha treballat amb el currículum. És a dir, en cap moment hi ha hagut la voluntat de fer un nou currículum. Potser algun dia l'haurem de fer, potser per imperatiu legal o simplement per necessitat advertida dins del nostre país. Però en tot cas s'ha volgut respectar el currículum i, tal com ha dit la consellera, del que es tractava era de partir dels objectius del currículum
I partint també de l'estructura d'aquests objectius, en el cas de matemàtiques, que va ser el primer grup, aquests objectius i aquests continguts estaven estructurats en processos que s'anomenaven dimensions, i això ens ha servit de base com a element classificatori, com a element agrupador de les diferents competències. Per tant, el currículum l'hem tingut i els grups que estan treballant el segueixen tenint damunt de la taula. Això el que s'ha volgut és integrar-ho amb el currículum vigent. Quan hem vist alguna necessitat d'afegir-hi coses, s'ha afegit. Mirin, un exemple molt concret, ja pràcticament està ultimat la proposta del document de les competències, diguem-ne, digitals. Doncs bé, és clar, el currículum no té una àrea específica i llavors aquí s'ha hagut de, diguem-ne, crear, determinar els continguts explícits que hauran d'anar amb les competències digitals, per exemple. Però amb les altres àrees això no és pas necessari. Més aviat el que s'ha fet és una selecció per no posar-los tot i parlar dels que eren més importants. Evidentment, els documents internacionals. Això sempre, en tot moment, s'ha tingut el PISA com a referència, no ens enganyem. Si posem competències de final de la secundària obligatòria, estem pensant en la possibilitat de que els nostres alumnes, si més no, a títol de mostra, seran avaluats en el programa PISA, que és en base a competències. Doncs bé, els documents internacionals, especialment els de l'OCDE, i els països que ja estan treballant i que tenen currículums organitzats en base a competències, cal dir-ho perquè ho vàrem esmentar ja el 2003, un dels primers països que s'hi va posar després del PISA del 2000, i ho va fer força bé, encara que amb una visita que vàrem fer allà ens van confessar que una cosa era fer els documents i l'altra és que això calés, que necessitava temps, va ser Portugal. Però, evidentment, Anglaterra, Canadà, Nova Zelanda, Austràlia, França, etc., han estat països referents a l'hora de buscar informació per fer aquest treball. I després hi ha els estudis del propi departament i dels grups a Catalunya. Aquesta proposta de curricular vigent, en posar les competències no integrades en el currículum, sinó com un annex, i dir, bé, el que han de fer vostès, els dels centres, els experts, etc., és integrar-ho en el currículum, ha fet, i amb actuacions força reeixides, que diferents grups professionals, tècnics, de la universitat, dels ISTEs, dels centres, no oblidem, tenim tota una xarxa de centres que estan agrupats al voltant de les competències bàsiques treballant explícitament amb això. Doncs aquestes experiències, aquest treball, aquestes visions, les hem tingut presents. El que passa és que tot això calia unificar-ho, evidentment, calia unificar-ho. I res ha estat en va. Tots aquests treballs que s'han fet, de veritat, que tenen sentit i tenen significat i tenen cabuda dins de la competència, com dins de la proposta que ara es fa, com veuran. Finalment, cal dir l'aportació dels grups de treball. Mirin, a la universitat hi ha uns quants axiomes d'aquests pedagògics que repetim tots i que ens els creiem, encara que a vegades no els coneixem potser prou a fons. I un d'ells és que el coneixement es construeix. És una frase, els hi sona, no? La construcció de coneixement. Fins i tot diem, una cosa és la informació i una altra és el coneixement. Doncs bé, jo els hi asseguro que el treball d'aquests grups ha estat un exemple palpable de construcció de coneixement. Perquè no és la suma de que portava cadascú, no. És allò que el sistema, que el tot, no s'explica només per les parts. Era la dinàmica, era la discussió, era la construcció de quelcom nou, perdonin que ho digui així, quelcom nou. I m'agradarà, potser, que això, en tot cas, si és així, que em desmenteixin, però crec que no, que els dos tècnics que després explicaran un exemple de competència en matemàtiques i en primària puguin ratificar. La major satisfacció que hem tingut els que hem participat amb això i els que estan participant, és que realment estem aprenent. Però clar, aprenem i al mateix temps construint. Per tant, les aportacions han estat àmpliament consensuades. El
El consens no vol dir res en ciència, però quan estem construint una situació novedosa amb aquesta diversitat de grup i s'arriba a un consens, escoltin, les garanties de que això sigui d'un nivell de qualitat clarament superior a el que podria fer una sola persona, em sembla que és prou evident. Bé, quina és l'estructura dels documents que vostès podran verificar penjats a la web del departament i també quan s'ho imprimeixin, perquè suposo que no podran resistir la temptació d'imprimir-los quan ho tinguin en paper. Això del paper encara és una cosa important, encara que sigui cara. Tenim el currículum, hem fixat les competències bàsiques de cada etapa, per tant les tenim separades entre primària i secundària, i aleshores estan agrupades en el que diem les dimensions. Miri, hem utilitzat la paraula dimensió perquè està al currículum. La veritat és que el concepte de dimensió, aquí es tracta de blocs on s'agrupen les competències segons certs criteris. Potser en el cas de matemàtiques això era equivalent a processos, però les dimensions tenen un nom també, i per tant, doncs escolti, si ells parlen de raonament, parlen de resolució de problemes, etc., doncs en el cas de llengua aquestes dimensions són doncs, la comprensió escrita, són l'oralitat, són la literatura, etc. Són les dimensions són una manera d'organitzar les competències. Què més hi ha? Per tant, vostès quan vegin aquest document l'obriran i veuran dimensions, en el tríptic mateix ho poden verificar, i per cada dimensió hi ha 2, 3, 4 competències. Fixin-se vostès que el nombre de competències és molt limitat. Per tant, no sé si cal que insisteixi perquè estic entre professionals, no? Escolti, les competències no són els únics objectius d'aprenentatge. I les competències bàsiques de final d'etapa són limitades en el seu nombre, 10, 12, 15, només, perquè tenen un caire integrador, globalitzador i en molts casos interdisciplinar, i són aprenentatges complexos. Ara, per arribar aquí, és evident que hi ha tot un procés d'aprenentatges, d'objectius d'aprenentatge que no tenen per què tenir el caire competencial. Per tant, el nombre de competències és reduït perquè és abastable. Les hem determinat en funció de la naturalesa d'aquesta dimensió, que ens donava una perspectiva d'agrupació, i en funció de buscar els diferents contextos en el qual aquests aprenentatges integrats per coneixements, habilitats i compromís s'haurien de dur a la pràctica. Per tant, les dimensions en alguns casos són contextos d'aplicació. Contextos d'aplicació. I en funció d'això hem determinat les competències. I repeteixo, entenem per competència bàsica la capacitat de resoldre problemes reals aplicant coneixements, habilitat i actituds en contextos diversos. És una definició rica i complexa, per tant, no els estranyarà que la naturalesa de l'aprenentatge que quede formulat en la redacció de la competència sigui també d'una certa complexitat. Cada competència ens podíem haver limitat, si la disposició de l'administració de la consellera hagués dit, bueno, jo vull un llistat de competències, les posem allà com a objectius, i ja s'ha acabat. Escolti, bé, ja era una aportació, però realment això hauria estat molt poc útil, diguem-ne, pel sistema educatiu. I per tant, el desafiament és que cada competència, ens hem atrevit, i ha estat un dels punts difícils, però creiem que al mateix temps de lo més valuós del que es presenta el document, graduats en 3 nivells de consecució. De fet, són 4.
perquè la no consecució de la competència podria ser un primer nivell, però no el contemplem. És a dir, cada competència s'ha graduat des del que seria el mínim desitjable, assolible, el de mínim, no sé si les paraules a vegades ens traeixen, diguem-ne, allò que ja fora satisfactori, per utilitzar una terminologia del Martí que li agrada molt, allò que ja fora satisfactori. El segon nivell és allò que realment ja fora notable, i no utilitzo, i el tercer nivell fora un nivell d'excel·lència. Bé, de totes maneres, per no entrar i que no ens traeixin les paraules que sempre un es pot agafar, mira, l'excel·lència, això sona a món economicista, etc. Escolti, nivell 1, nivell 2, nivell 3. Però, ja està, cadascú que li posi el rètol que vulgui. Però el que és important és que les escoles, també el sistema educatiu, quan vulgui avaluar, sabrà que el nivell 1 és el mínim que desitgem per tothom, però el nivell 3 és allò que desitjaríem per cadascú. I és allò que els centres han d'intentar estirar per arribar al màxim possible. Per tant, a partir d'ara, també les avaluacions, tant internes com externes, permetran fins i tot saber una certa evolució dels alumnes, els quals poden estar en un cert moment en un primer nivell i passar al segon. Per què hem de renunciar que la competència la tinguin la major part dels alumnes possibles a un nivell màxim d'assoliment? Això és inèdit i això és un desafiament. I com que les coses, quan és un desafiament, doncs sempre poden ser rebatudes i criticades, però jo crec que realment això és una aportació. És una aportació. Es determinen tres nivells a partir del nivell considerat acceptable. I cada competència, aleshores, buscant el currículum, se li assignen aquells continguts que hem denominat clau, és a dir, que no són tots, no hem buidat tots els continguts possibles del currículum, però sí que hem posat aquells que consideràvem que com a mínim, en aquella competència havien de ser, perquè els vinculava directament. Però, curiosament, com vostès vegin el document, trobaran un quadre força interessant al final del document, on hi ha un quadre de doble entrada, on hi ha amb un eix les competències i amb un altre els continguts, i advertiran com hi ha continguts que apareixen amb diverses competències. La qual cosa és coherent amb aquest concepte transversal i globalitzador de les competències. I aquestes són aquelles informacions, els continguts claus, que són, hem estimat, imprescindibles per assolir les competències. En la major part dels casos, excepte en l'àmbit digital, com els he dit abans, estan tretes tots els continguts del currículum vigent. Què més hem fet per cada competència? Doncs tampoc ens hem quedat aquí, ens podíem haver quedat aquí, però és que aquests grups tenien una força i una dinàmica que permanentment estaven insatisfets i volien ser de més ajut al sistema. Per cada competència hi ha unes orientacions metodològiques. Aquelles orientacions que poden ajudar els centres i els docents en forma de recomanacions de com actuar, de com treballar, aquesta expressió tan habitual a les escoles, no? Com treballar, no? Pues com, què fer didàcticament per aconseguir la competència. En molts casos, en aquestes orientacions metodològiques es fa referència a recursos i en altres es presenten exemples d'activitats. No hem fet un manual de didàctica per cada competència, això no acabaria mai, però sí la recomanació d'activitats didàctiques coherents amb la naturalesa de la competència. Per tant, els docents, quan llegeixen la competència, veuen la seva gradació, tenen els continguts claus que es vinculen amb ella i, a més, es troben amb unes recomanacions. És recomanació, això no es pot tancar. Específic de com treballar cada competència. Esclar, quan treballes les competències vols saber què tal t'ha anat. I llavors era inevitable
que havíem d'entrar també en l'avaluació. Tema per de més dur, perquè tots sabem que una cosa és l'ensenyament, però quan arriba el moment de l'avaluació i s'han de fer judicis sobre els resultats obtinguts, doncs la cosa és complicada. I avaluar en base a competències no en tenim tanta tradició. L'anem adquirint, però no en tenim tanta tradició. Per tant, aquesta ha estat una feina feixuga, però molt gratificant, perquè estàvem convençuts que si ens quedàvem aquí, el primer que ens haurien dit els docents, i és lògic, la seva preocupació, bueno, i això com s'avalua? Doncs bé, donem recomanacions de tipus general de com avaluar cada competència, però en funció de cada nivell de consecució hem posat una relació, no tots els possibles, però una relació de descriptors vinculats a cada nivell, que és la concreció d'aquell nivell competencial, i després un exemple, el qual permet, segons els resultats, segons el que fes, segons el comportament, segons l'activitat realitzada per l'alumne en aquella prova, en aquella activitat d'avaluació, se'l pogués classificar en el nivell 1, en el nivell 2 o en el nivell 3. Perquè, és clar, si donem els nivells, els docents ens preguntaran, i jo com ho sé, l'alumne en quin nivell està? És un exemple. Hi ha molt més a treballar, d'acord, però ens hem mullat. I, per tant, n'hi ha un exemple, n'hi ha una referència. Amb això el que volem dir és que el nivell de consecució d'una competència no és una pura qüestió quantitativa, no és una pura qüestió de número, no és allò tan tradicional que li poso 10 ítems, 10 preguntes, i si en sap la meitat, ja en sap suficient. Cosa que ens hauríem de fer mirar, això. Això de que el que sap la meitat del que hauria de saber en sap suficient, ens ho hauríem de mirar. I si en sap 6 o 7, doncs en sap notable. I si en sap 9 o 10, en sap excel·lent. No, aquí la valoració està en funció de la naturalesa de l'activitat, del que fan l'activitat, per tant, de la naturalesa de l'aprenentatge. Això és un desafiament coherent amb la nova forma d'avaluar i d'ensenyar a la que feia referència el senyor Mateu. Bé, res més, ni més, ni menys. Jo crec que això quedarà prou il·lustrat quan a partir d'aquest moment tinguin vostès un exemple d'una competència en tot el seu desenvolupament en matemàtiques i una altra en llengua, que respectivament tenen el senyor Martí, el senyor Anton. Consellera, amb el seu permís. Moltes gràcies. Ara doncs seria el moment de que serà el senyor Casares, que comença. Bon dia a tothom. Honorable consellera, bé, els presentaré un exemple, si es veu, si la veuen allà, ara sí, d'una competència de llengua, una competència de comprensió lectora perquè es pugui entendre bé quin és el caràcter del document, quina és la seva estructura, com està plantejat. Mirin, el document, en el cas de llengua, planteja les 5 dimensions de comprensió lectora, expressió escrita, comunicació oral, la dimensió literària i la dimensió plurilingüe intercultural. De cada una d'aquestes dimensions, d'alguna manera, pengen un número determinat de competències, perquè tal com ha explicat el doctor Sorramona, les dimensions són la manera com s'han agrupat aquest llistat de competències que s'han establert per llengua i per matemàtiques a primària i a secundària. Aquest és el quadre de les competències de llengua de primària, vostès no el veuen, però el tenen, és el mateix que hi ha en el fulletó, en el díptic, per veure com cada una d'aquestes dimensions es relaciona amb les competències.
Aquestes són les de secundària. Les dimensions venen a ser les mateixes amb una variació. A secundària s'ha considerat interessant establir la dimensió actitudinal realment per posar-hi l'èmfasi en el moment en què es troben els alumnes en aquesta etapa. A primària, les competències relacionades amb les actituds s'han introduït en les altres competències, en les altres dimensions. Utilitzaré la competència número 3, que en diem de llengua, que correspon a la dimensió de comprensió lectora i que és la competència que consisteix en utilitzar a l'hora de comprendre un text estratègies basades en el coneixement del gènere textual, del component semàntic de les paraules i de les estructures morfosintàctiques més habituals. És a dir, la competència en comprensió lectora vol dir ser capaç d'utilitzar unes estratègies que ens portin realment a comprendre un text. Totes les competències del document estan establertes amb aquesta estructura, que ja s'ha comentat, la descripció de la pròpia competència, la gradació dels tres nivells, els continguts clau, les orientacions metodològiques amb les quals es treballaran aquests continguts i les orientacions per a l'avaluació que ens permetran aplicar aquesta gradació i donar a cada alumne aquest nivell satisfactori o superior. En concret, la competència número 3 està graduada de manera que considerem que en el nivell número 1, aquest nivell que en diem que és el satisfactori, en què l'alumne mostra la seva competència, veiem que l'alumne a l'hora de llegir un text és capaç d'identificar de quin tipus de text es tracta i que a partir dels coneixements que ell té aplica una determinada estratègia de lectura. També l'alumne en aquest nivell és capaç d'analitzar l'estructura de les paraules, de les expressions del vocabulari més usual per deduir el seu significat i per interpretar el significat dels connectors més freqüents, les estructures morfosintàctiques bàsiques. Aquest seria el nivell que considerem que l'alumne ja utilitza una estratègia adequada de lectura. Però més enllà d'això, l'alumne també pot ser capaç d'analitzar de manera més específica l'estructura interna dels textos per interpretar-los, per entendre'ls, o amb un nivell ja que ens porta a l'excel·lència, ja utilitza aquestes característiques ja més del tipus de text, de les característiques més específiques que el porten a entendre ja amb més precisió el text que llegeix. Aquests continguts clau que es descriuen a la competència, ja s'ha dit, no són uns continguts nous, són simplement uns continguts trets del currículum, s'han reagrupat, s'han mirat quins eren els que es relacionaven específicament amb cada una de les competències i per això s'anomenen continguts clau. En aquest cas, doncs, tenen a veure amb els continguts de tipologia textual, amb els continguts de lèxic, amb els de component semàntic de la llengua, etc. No els llegeixo tots. Però el que és important és entendre que aquests continguts del funcionament general de la llengua s'apliquen, en aquest cas, a la comprensió del text per veure bé el caràcter competencial d'aquest procés de lectura. Aquesta competència número 3 de comprensió lectora porta unes determinades orientacions metodològiques. Aquí, per exemple, doncs, es comenta que l'aprenentatge d'aquesta competència s'ha de fer prioritzant les situacions comunicatives reals, que els textos que es fan servir formin part d'una seqüència pròpia del fet escolar, del fet quotidià, del fet familiar, etc. O orientar el professorat de manera que se li diu el treball de comprensió lectora, hem de buscar la manera de fer-lo amb textos de tipologia diversa, no sempre que siguin textos expositius o sempre textos instructius, etc. O que aquesta feina es pot fer sempre que ens enfrontem davant d'un text, fer observar als alumnes quines són aquestes característiques. O, per exemple,
abans d'enfrontar-nos al text, activar aquests coneixements previs. O dir-li, professorat, les activitats de comprensió lectora, fem-les abans del text, durant el text, després del text, no ens quedem només amb allò de fer les preguntes de comprensió lectora al final. I voldria presentar-los dos exemples d'activitats. Una treta de l'aplicatiu de recursos curriculars i una altra que parlem després lligada amb l'avaluació. Aquesta és una activitat que es correspon amb aquesta manera com està plantejada la comprensió lectora. És una activitat que consisteix en que els alumnes llegeixen un text instructiu, un text que és unes instruccions per jugar a un joc africà, que és l'OLE, i després, un cop han entès el joc, aplicant aquests coneixements que tenen sobre l'estructura del text, juguen, i després, a més, busquen altres jocs a la web i imiten aquest model per crear nous textos instructius, nous reglaments que permetin als seus companys de jugar. És una activitat molt rica, aquest és el text, per tant, se li demana a l'alumne que aprofiti els coneixements que té sobre el que és un text instructiu i sobre com està estructurat perquè pugui entendre'l i després el pugui, primer pugui jugar i després pugui imitar-lo. Forma part d'una seqüència més llarga que no és només de comprensió lectora, perquè precisament una de les gràcies és que les diferents competències estan totes interrelacionades i aquesta mateixa activitat és al mateix temps de comprensió lectora, però després d'expressió escrita, i al mateix temps doncs, pot tractar-se d'una activitat relacionada amb el treball de la dimensió intercultural, i fins i tot amb un treball de matemàtiques, i el que es tracta és de calcular quantes pedretes hem d'anar posant per arribar al final i guanyar. No? És a dir, que ens dona la idea d'aquest component transversal de les competències que s'ha volgut especificar en el document. El document acaba parlant de l'avaluació. Com planteja, per tant, l'avaluació d'aquesta competència número 3 de comprensió lectora? Bé, aquí es donen unes orientacions sobre com el mestre pot fer-ho, per exemple, dient que s'ha d'avaluar veient el moment en què l'alumne llegeix i no només ha de ser una avaluació final, que se li ha de demanar a l'alumne que expliciti quin és el procediment que ha fet servir o dir-li que en una activitat d'avaluació de la comprensió lectora ens podem fixar específicament en un apartat, si l'alumne sap fer determinades inferències de lèxic, si és capaç de veure com es va mantenint el referent, i sobretot la idea general de que el que es tracta és de veure si l'alumne és capaç, és un alumne estratègic en la seva comprensió del text, si és capaç d'aplicar aquests coneixements que ell té sobre la tipologia textual. Aquí hi ha una cosa molt important, que és que aquesta avaluació es concreta i el document parla de com aquests tres nivells es concreten amb unes conductes observables. De manera que nosaltres podem dir, a veure, l'alumne serà competent en aplicar aquestes estratègies en la comprensió lectora si és capaç de reconèixer els gèneres textuals bàsics, si és capaç de dir això, per aquesta estructura que té, veig que és un text instructiu, veig que és un text expositiu, veig que és un text poètic, etc. I en un nivell superior, l'alumne doncs serà capaç d'identificar les diferents parts del text. Aquí, doncs, aquest primer paràgraf, aquí hi ha un segon paràgraf, això és el títol, això és el subtítol, etc. I en un nivell superior, ell fins i tot serà capaç de dir com que jo veig que aquest text té aquesta estructura, sóc capaç de preveure què és el que d'alguna manera em dirà o per on anirà el text. Aquests tres indicadors, aquests tres nivells són els que ens permeten veure doncs, que aquest document ha estat fet pensat també per atendre la diversitat dintre de l'aula, de manera que cada un dels alumnes pot sentir que té un repte per anar millorant
i que per tant li posem, doncs, això, sempre un nivell superior al qual pot tendir. Aquest seria un exemple d'una activitat d'avaluació que surt en el mateix document. Cada una de les competències que estan establertes en el document porta un exemple. Aquesta seria una activitat en què es proposa a l'alumne que llegeixi un text d'una pàgina web i se li demana que identifiqui quin tipus és de text és, quines són les seves parts més rellevants, que dedueixi el significat d'algunes paraules, que relacioni paraules amb els seus referents, etc. I a partir d'aquesta activitat d'avaluació sobre aquest text es donen indicacions de quines serien les respostes a aquesta prova, a aquesta activitat, que relacionarien l'alumne amb un nivell més satisfactori o més satisfactori o aquest que dèiem de l'excel·lència. I aquí queda molt concret. Per exemple, si en l'activitat anterior l'alumne és capaç de reconèixer que això és un text informatiu i que parla de volcans i que ens explica que hi haurà un congrés sobre volcans, podem adjudicar o podem considerar que aquest alumne ha assolit la competència. Si a més és capaç de distingir cada una de les parts del text i explicar-nos quina és la informació que es troba en cada una d'elles, serà un nivell superior. I fins i tot, doncs, després, en el nivell aquest d'excel·lència, diu, és que tota la pàgina en si ja té una determinada estructura i aquest text té aquesta funció dintre de la pàgina, etc., doncs seria el nivell superior, no? Per tant, ens sembla que aquests documents que es presenten són uns documents molt pràctics, són uns documents que de cara a que el mestre pugui planificar la seva activitat diària a la classe poden ser molt útils, li poden servir molt per definir les seves activitats, per programar, per preparar material, per compartir criteris amb els seus companys. És un document, doncs, que ens sembla que realment pot fer entendre bé en el professorat el plantejament de les competències, pot introduir el treball de les competències en el dia a dia de l'aula i que per tant és un treball, doncs, que ens sembla que pot portar, pot realment fer que l'èxit que s'espera de les escoles, l'èxit que s'espera dels alumnes, es dugui realment a terme. I això és tot. Moltes gràcies. I ara demanem a l'Anton Aubadell, tècnic també del departament, igual que el Martí Casares, que Martí Casares és de la direcció d'ensenyament primari i Aubadell de secundària. Ara ell ens presentarà alguna competència relacionada amb la dimensió en matemàtiques, això, la resolució de problemes. Bon dia a tothom, honorable consellera. Acabem d'analitzar una competència de l'àmbit lingüístic i per l'educació primària. Ara ens centrem en una competència de l'educació secundària obligatòria en l'àmbit matemàtic. Com ja ha explicat el doctor Serramona, la competència matemàtica s'ha articulat entorn a quatre dimensions, que eren el que s'ha establert en el currículum actual com els processos: la resolució de problemes, el raonament i la prova, les connexions i la comunicació i representació. Dins de cada procés s'hi han classificat un conjunt de competències i per cada competència, també com ja s'ha explicat, hi ha una descripció, una gradació, una identificació de continguts clau, unes orientacions pedagògiques i unes orientacions d'avaluació. Perquè tinguem una panoràmica general, aquí tenen un quadre amb totes les competències bàsiques de matemàtiques de primària, aquí no es llegeix gaire, però el tenen també en els tríptics, i les de secundària. Nosaltres ens centrarem exactament en aquesta. És una de les 12 i és la primera competència de la dimensió de resolució de problemes, que tracta de traduir un problema al llenguatge matemàtic o una representació matemàtica utilitzant variables, símbols, diagrames i models adequats. Potser el primer comentari que hauríem de fer és que, malgrat que aquesta competència està relacionada amb la resolució de problemes de manera directa en aquesta dimensió, és evident que traduir un problema es relaciona també amb la dimensió de comunicació. Implica
raonament, per tant es relaciona amb la dimensió de raonament, implica connectar amb la realitat que descriu el problema, també es relaciona amb aquesta dimensió. De manera que tenim que hi ha un entramat molt, molt ben trebat entre les competències i les dimensions d'una mateixa etapa i també entre etapes. Doncs, si els sembla, comencem aquesta passejada entorn al treball d'aquesta competència número 1 per exemplificar el que ja s'ha descrit. En primer lloc, hi ha la descripció de la competència. No? L'enunciat de la competència són dues línies, però en aquesta descripció s'amplia una mica més el significat de la competència. Es plantegen contextos en els quals és molt més interessant treballar aquella competència. A vegades hi ha contextos més adequats per una competència que per una altra. S'identifiquen, se seleccionen continguts clau relacionats amb aquesta competència i se justifica la gradació. Aquest és un element molt important, ja s'hi ha insistit, però la gradació és molt important per poder atendre bé els diferents ritmes d'aprenentatge de l'alumnat, per fer més possible una atenció individualitzada dels alumnes. No? En el nostre cas, la competència número 1, que la tenen aquí en el quadre de la dreta, veiem que la gradació s'ha fet amb tres nivells, com ja s'ha dit, entenent que el nivell 1 ja és un nivell de consecució, d'assoliment de la competència, i observin que la progressió entre un nivell i un altre ve donada per la complexitat. La complexitat del llenguatge matemàtic que implica, de les eines matemàtiques que entren en joc, la complexitat dels contextos als quals s'aplica, i ho hem assenyalat una mica amb colors. En el primer nivell es tracta de que l'alumne sàpiga explicar amb el seu llenguatge propi allò que diu l'enunciat del problema. En canvi, el segon nivell ja es tracta de traduir el llenguatge matemàtic. En el primer nivell, per exemple, es pretén arribar a vegades a una expressió aritmètica. En el segon nivell ja volem avançar més cap a una expressió algebraica. No? Per exemple, en el tercer nivell ja demanem que es puguin fer interpretacions d'enunciats donats per situacions contextualitzades, no? Per una imatge, per un objecte, per exemple. Després tornarem a agafar la gradació quan parlem dels indicadors. Un altre bloc que hi ha en l'anàlisi de les competències seria els continguts claus associats. No es tracta de nous continguts, els continguts claus són senzillament, com ja s'ha dit, enunciats que recullen agrupacions dels continguts curriculars. Cal dir que estan molt relacionats entre ells, i a més que des de qualsevol contingut clau es pot treballar qualsevol competència, certament. Però també és veritat que hi ha continguts clau especialment interessants per treballar una determinada competència. Això s'observa molt bé en els continguts clau seleccionats per aquesta competència. Per exemple, observem uns continguts com sentit del nombre, llenguatge algebraic, patrons, sentit de l'espai, magnitud, sentit de l'estadística, sentit de la probabilitat. Són continguts, observin, molt generals, perquè es tracta d'una competència molt general. Amb una competència, potser més concreta, veuríem un altre perfil de continguts. A continuació, se treballa, per a cada competència, orientacions metodològiques. És a dir, orientacions que serveixen per contribuir a anar assolint la competència, no? I per fer nous aprenentatges després. No? En aquest cas, per exemple, com una orientació metodològica, se subratlla el fet de que cal prendre consciència que la traducció en llenguatge matemàtic és una tasca difícil. A vegades sembla que la traducció d'un problema, bé, és una cosa, no hi ha problema, el difícil és després fer l'equació. No. El més difícil és entendre l'enunciat. I això ho sap fins i tot una persona experta que el posin davant d'un problema que el que mai s'hi ha enfrontat, veu que allò és molt difícil de fer. I per tant, una segona recomanació és que cal dedicar-hi temps i atenció. No? Es tracta de construir un pont entre dos territoris, el territori de l'enunciat i el territori de la matemàtica, del llenguatge matemàtic. No? Des del territori de l'enunciat, aquest pont se construeix a base de comprensió del que ens està dient el problema. Des del territori del llenguatge matemàtic, aquest pont es construeix posant en joc els coneixements, el bagatge que té cada alumne per alinear-lo en la resolució d'aquest problema. Això és bastant, són recomanacions directes per treballar a classe. I n'hi ha encara de més concretes, quasi
diguem-ne, recomanacions d'activitats. Per exemple, traduir petits textos a una expressió aritmètica simple. En Joan té tres pomes i la seva mare li en dona el doble de les que té. Es tracta de números. En canvi, la traducció es pot fer a una expressió algebraica, quan hi ha alguna quantitat desconeguda, com en aquest cas seria els diners que té la Maria, no? O fins i tot a un dibuix, no? Típic problema. Un fart està dalt d'un penya-segat i el veiem des d'un barquet. Tots ens estem imaginant el dibuix, però cal desenvolupar aquesta habilitat, aquesta competència, no? I una altra recomanació molt important, precisament en aquesta competència, és treballar a partir de contextos reals, no? Per cercar situacions, recordem aquella gradació 3, en què no es descriu simplement l'enunciat, sinó que es viu el context, no? I aquí tenim un exemple molt bonic, trigonometria a l'Estany d'Ivars, és una proposta d'activitat que està continguda a l'aplicació de recursos al currículum, una aplicació del Departament d'Ensenyament per donar suport al professorat, i que està construïda per un professor aquí present de l'Institut de Mollerussa, i que és magnífica. Els alumnes, seguint una espècie de gincana al entorn de l'Estany d'Ivars, van plantejant-se problemes, però no a partir d'un enunciat, sinó a partir de l'entorn, de l'altura d'un arbre, de la longitud d'un camí. Això té un valor afegit molt important, no? Observin un element que hi ha en aquesta proposta, que diu anàlisi competencial de la proposta. Això és un document que ara s'està començant a afegir en una selecció d'elements de l'ARC, i que consisteix en analitzar una mica els diferents passos que fan els alumnes en fer aquesta activitat per anar fent observar. Mireu, quan els alumnes estan fent això, estan cultivant molt aquesta competència. Atenció, si això ho gestionem així, estan cultivant aquesta altra competència. És a dir, s'està analitzant una mica tota la proposta i s'hi afegeix aquí com un fitxer, no? Que és destinat al professorat. Un altre exemple bastant bonic és fer el mateix però en un altre context. Matemàtiques al monestir de Poblet, una activitat que prové de l'Institut de Valls, no? On ja també s'hi ha afegit una anàlisi competencial de la proposta. S'ha de dir que anar afegint aquests documents serà un procés que ara s'inicia. Bé, i ara ja passaríem a l'últim bloc d'informació sobre aquesta competència 1, serien les orientacions per a l'avaluació. En aquestes orientacions hi ha dues coses bàsiques, uns indicadors d'avaluació i uns exemples en els quals apliquem aquests indicadors per determinar el nivell d'assoliment de la competència que en les seves respostes mostra l'alumne, no? En aquest cas, en la nostra competència número 1, els indicadors d'avaluació venen establerts en tres nivells. No es llegeix, no? Però sí que es veu la idea general, i ara aquí podríem fer un zoom, no? Per a dir, observem, competència 1, la gradació que abans hem mostrat, recorden els tres colors? I llavors hi ha els nivells, el nivell 2, no? I és interessant observar com en blau hem assenyalat dins els indicadors del nivell 2 aquells que fan referència al que estava assenyalat en blau en la gradació. Per exemple, quan a la gradació dèiem traduir, en els indicadors del nivell 2 diem que l'alumne és capaç de seleccionar, d'identificar, d'escollir, ja, com elements observables en el comportament de l'alumne. Bé, per acabar, apliquem aquests indicadors a una activitat concreta, que és la que apareix en el document que avui es presenta. Es tracta d'un problema de geometria. Diu així, permetin-me que el llegeixi. Diu, al vell mig d'un gran prat hi ha una cabana rectangular que fa 12 metres de llargada per 6 metres d'amplada. En una de les cantonades de la cabana hi ha una cabra lligada amb una corda de 8 metres de longitud. Si cada metre quadrat de prat té 600 grams d'herba, quants quilograms d'herba podrà menjar la cabra? Donaria el mateix resultat si la cabana fes 15 metres de llargada? Creus que són importants les dimensions de la cabana per respondre a la pregunta que planteja el problema? Per què? Observem diverses respostes dels alumnes. Podria haver un alumne que entén l'enunciat sense dificultats, que comprèn el significat de les dimensions de la cabanya, el sentit de la quantitat d'herba, que és capaç d'explicar-ho amb les seves pròpies paraules de manera correcta, però que tan sols ens pot fer un croquis general de la situació.
Aquest alumne, en la seva resposta, està mostrant un nivell 1 d'assoliment de la competència. Bé, però podríem anar més endavant. Aquest croquis general podria convertir-se en un dibuix fet a escala, per exemple. Aquí tenim un dibuix dels 12 metres per 6 de la cabana, un dibuix d'allà, de tota la zona on té accés la cabra, i observem que la cabra pot accedir a uns 3 quarts de cercle en aquí, i després ja posant la corda aquí sobre la paret dels 6 metres, li quedaria només 2 metres per fer un quart de cercle més. No? Aquí hi haurien dues zones per l'accés de la cabra al menjar. Bé, un alumne que fes això, que a més s'adonés de l'existència d'aquestes zones, que plantegés el càlcul de les àrees i que s'adonés que hi ha un pas més, que és el càlcul de l'herba que ha de menjar la cabra, estaria mostrant un nivell 2 en l'assoliment d'aquesta competència. Però podríem anar més enllà. El problema tenia una última part, que deia fins a quin punt les dimensions de la cabana són importants en la situació que es planteja. Clar, observem aquests casos. Què passaria si la cabana fos molt petita, com és aquest tercer cas? Ens trobaríem que hi haurien determinades zones, a darrere la cabana, on la cabra hi podria arribar per la dreta i per l'esquerra. És a dir, la qüestió és més complexa. En donar-se en compte d'aquesta complexitat, poder fer aquests dibuixos, no? Fer una gestió acurada del nombre de decimals i de les unitats de mesura, tenir un sentit de les dades intermitges i del resultat final, ens permetria pensar que el que està mostrant l'alumne és un nivell 3 en l'adquisició d'aquesta competència. De fet, aquest exemple i les consideracions anteriors mostren que aquests documents poden tenir molta importància, com abans ja s'ha dit, per la feina de mestres i professorat. Poden donar molt de suport a la seva tasca, perquè concreten les competències bàsiques en l'àmbit matemàtic i en l'àmbit lingüístic, perquè relacionen aquelles dues ànimes del currículum, l'ànima de les competències i l'ànima dels continguts, i perquè graduen l'assoliment de la competència establint uns indicadors i aplicant-lo amb uns exemples concrets. Tot això, repeteixo, pot donar molt de suport a la tasca del professorat i dels mestres per tal de contribuir a millorar l'èxit educatiu de tot l'alumnat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Manell. Arribem ara doncs al final d'aquest acte, que els hi volem agrair l'atenció mantinguda al llarg de tota l'estona. Nosaltres som conscients que d'educació estem més acostumats a fer debats ideològics, organitzatius, pressupostaris, etc. Però també avui, les persones que som aquí, som conscients que avui hem tocat el nucli dur de la nostra professió. Avui hem tocat aquell aspecte que, quan és molt ben dominat, podem dir que estem davant d'un bon professor, d'una bona formació, perquè la interrelació és la qualitat. També sabem que del sistema educatiu tot és important. Ho és la normativa, són les condicions, ho són les persones que en fan el seguiment, els que governen el sistema, la direcció dels centres. Jo vull aquí agrair les juntes de directors que són avui aquí presents, els quals haurem de treballar molt per veure com aquest discurs, aquests materials, podem anar-los fent calar en els centres, com els hem de presentar perquè puguin ser ben assimilats com una ajuda i no com una imposició o com una cosa teòrica, perquè no ho és. Quan hem pogut veure, calculant els quilos d'herba i la llargada de la corda de la cabra, doncs queda clar que podem arribar molt a la pràctica. El que sí que és veritat és que el més important passa a l'aula. I l'educació és un mil fulles, oi? Cadascú té el seu paper. I deia el secretari de Polítiques Educatives, el que es tracta és que ho alienem, que alineem les directives dels departaments, les tasques de les escoles, els discursos i expectatives de les famílies, tot estigui ben alineat. En aquest sentit, volem que les aules de casa nostra, de Catalunya, el que s'hi visqui i el que s'aprengui estigui en consonància al que s'aprèn i es viu a la majoria de països que són molt competents
en educació, perquè estem absolutament convençuts que el nostre futur està lligat a l'educació de les noves generacions. I és per això, doncs, que hem volgut presentar aquest material. Materials que, com poden veure, s'han centrat a les àrees instrumentals. Llengua i matemàtiques. I de llengua fer notar que les mateixes competències ens plantegem adquirir a través del domini del català i del castellà. Tenim la mateixa ambició competencial. Per tant, aquí no hi ha debat possible. Aquí el que es tracta és de treballar tots el màxim bé possible perquè les competències puguin ser de veritat demostrades pels nostres alumnes. Haurem de fer aquest treball de presentar tota aquesta documentació com una ajuda, perquè és el que pretén. El fet d'haver-ho vinculat no només a models metodològics i a propostes d'avaluació, sinó també a activitats com les que ara se'ns han explicat, tant en el camp de la llengua, amb els volcans, o ara a matemàtiques, amb aquest problema concret, ha estat per poder tancar el cercle. Dir, si jo sóc un mestre, sóc un professor, i vull entrar, puc entrar per allà on vulgui. Puc entrar analitzant el discurs, el document teòric, puc analitzar els materials que jo faig servir, des dels llibres de text, els materials que ajuda, com organitzo tota la meva activitat, o puc entrar també directament a l'ARC a través de l'ICTEC per tal de poder veure experiències que ja són validades per la Conselleria, que n'hi ha més de 1.000, algunes en vídeo, d'altres en fixa, per tal de posar-me com si entrés a la classe d'un meu company, a veure com ho fa i amb quines competències està relacionant la seva activitat. No només perquè siguin experiències a traslladar, que potser sí, perquè la xarxa avui dia ens permet traslladar una experiència que hem vist gravada, que està contrastada i que sabem que està validada i fins i tot entrar en diàleg amb qui l'ha fet. És aquesta gran possibilitat que tenim de treballar en xarxa a partir d'ara, compartint un mateix llenguatge i un mateix model. Per tant, aquest alineament del sistema que també ens permet que de primària a secundària hi hagi la continuïtat, que hi hagi aquest pas que quan donem els dossiers de sisè se sàpiga a primer d'ESO amb quines competències i amb quin grau s'han assolit, que ens han de permetre poder continuar i atendre millor aquests alumnes, convençuts cada vegada més que aquest pas de sisè a primer d'ESO és cabdal, perquè d'aquí a poc podrem presentar dades, però també queda cada vegada més clar, intuïtivament, però podrem demostrar que allò que l'alumne no ha après a sisè, si no el tractem de manera personal quan entra primer d'ESO, ho arrossega fins a quart. Amb els suspensos de matemàtiques es traslladen i s'hi afegeixen uns quants més propis de l'adolescència. O sigui que hem de poder actuar i hem de poder saber de cada alumne en quin lloc està. Fer tota aquesta gran feinada, fer tot aquest gran esforç des de cada centre es pot fer, evidentment. Nosaltres el que hem volgut fer és donar un ajut i també explicar que no pot ser que ensenyem d'una manera, però quan volem comparar-nos amb altres països, avaluem d'acord amb la manera que ensenyen altres països. Hem de poder ensenyar i avaluar de la mateixa manera, perquè és així que serà per nosaltres tot molt més il·lustrador i orientador i, a més, ens acostumarem també en aquests nous reptes que ja ens depassen en l'àmbit purament territorial i poder comparar l'educació catalana amb l'educació europea en l'àmbit de l'OCDE. Se m'ha demanat de part d'algú que posés algun exemple teòric, algun exemple pràctic per entendre-ho, no? I se n'han posat ara aquí, però a veure, jo havia triat un, que a veure si sóc capaç de trobar en els meus papers, que venia de la següent manera. Quan passa una desgràcia en un país i veiem que els periodistes van a gravar la vivència d'una persona que l'ha viscut directament,
sabem perfectament a quins països ensenyen a parlar bé i a quins països no s'ensenya a parlar bé. O sigui, la manera de respondre davant d'un terratrèmol, d'un incendi, doncs trobes persones que tenen una competència comunicativa molt alta. Diu, escolti, miri, això va passar ahir vespre, a mi em va agafar a dins de casa, vaig poder recollir les coses, sortir ràpidament i, sortosament, a la meva família no ha passat res. D'altres necessiten fer la descripció successiva, dir, jo era al llit, vaig sentir un truc, ho vaig parlar amb la veïna, la capacitat de síntesi molt més dura, molt més difícil, la capacitat d'entonar, la capacitat de comunicar. És que no han estudiat els verbs? Sí, segurament uns i altres han estudiat els verbs. És que no han fet dictats? Sí, segurament han fet els dictats. Ara bé, és que saber comunicar és saber només fer una carta? No. Avui dia saber comunicar és saber escriure el que vols escriure, si és que, per exemple, és en dimensió escrita, saber utilitzar les tecnologies i fer-ho amb una actitud que sigui positiva pels que t'envolten. Perquè més enllà del que aprèn cadascú és el bé col·lectiu. I com que estem treballant per la formació personal, però també per la formació col·lectiva de la nostra població, estem fent aquest pas que ens ha de poder permetre avançar en aquesta línia. Jo vull agrair-los d'una manera especial a tots els que han treballat en els grups, a les dues directores generals i els seus equips, en Jaume Serrabona al capdavant, la col·laboració que des del Consell Superior s'hi ha donat amb l'equip del doctor Mateu, i d'una manera especial també brindar tota aquesta informació i aquest treball a aquelles persones o aquelles organitzacions que diguin, doncs bé, m'agradaria a nivell de la meva institució, de l'entitat que jo represento, que ens ho vinguin a explicar. I a través d'inspecció i dels directors i dels propis titulars, dir veure en els nostres directors, els nostres caps d'estudis, perquè són coses potser que cal que ens ajudeu a dir això, bàsicament, quan ho intentem ja portar a la fase següent, en qui ho parlem? Amb el cap d'estudis de cada centre, amb el director i el cap d'estudis, amb el responsable, ja ens ho direu. En tot cas, sapigueu que el que volem és que s'hi tregui el màxim suc possible, lògicament, que puguem exprimir bé tota aquesta gran expertesa que s'hi ha inclòs, i també poder anunciar que ja s'està treballant amb les competències en llengua anglesa i les digitals, i que anirem cobrint el científic, anirem cobrint aquelles matèries o aquell, aquells àmbits que són de més interès pel nostre sistema, en el ben entès que també pel que fa a l'ensenyament de la llengua estrangera, doncs també estem treballant per poder donar un enfoc que garanteixi que l'escola catalana sigui una escola plurilingüe. A partir d'aquí, doncs, reiterar les gràcies a tots els que heu fet possible, a tots els que heu intervingut, a tots els que heu assistit a aquesta llarga estona, perquè ha estat quelcom que quasi que ens arriba a hora i tres quarts, no? I ha requerit una atenció. Però també sapiguem que el que hem dit, el més important és el que passa a l'aula. I sobre el que passa a l'aula, cada vegada hi ha més coneixement i més expertesa. I, per tant, el professional que està a l'aula s'ha de poder beneficiar d'aquesta expertesa per incrementar i sentir-se més segur a la seva professionalitat. Moltes gràcies.